La cooperativa agrícola de Vilaseca ja ho té gairebé tot a punt per inaugurar oficialment les seves noves instal·lacions al polígon L'Estació. L'antic edifici de l'entitat es trobava al casc històric del municipi i es va vendre a l'Ajuntament Vilaseca per poc més d'1,2 milions d'euros. Les obres d'arranjament del nou equipament han tingut un cost lleugerament inferior, al voltant dels 900.000 euros. Joan Ballart, un espai renovat i sobretot més modernitzat per agilitzar els processos de recepció dels productes que, de fet, ja fa dies que estan entrant en aquest magatzem. Exactament, aquestes noves instal·lacions de la cooperativa agrícola de Vilaseca faciliten, com podeu veure, la maquinària moderna, doncs faciliten aquest procés que comentaves de recepció. Al final és posar les coses fàcils als pagesos i, a més, és una millora molt important perquè hem d'entendre que la cooperativa fins ara tenia el que és la seu, que deies tu, del centre històric, on hi havia les oficines i l'agrobòtica, i després tot el que era la recepció ho feia en un altre magatzem. Per tant, el fet de poder-ho aglutinar tot, doncs és important. Aquest edifici, com bé deies, doncs acull aquest magatzem de recepció, però també aquí, just a la nostra dreta, hi haurà la futura agrobòtica i les oficines que esperen inaugurar ben aviat. Un edifici que ha costat al voltant d'això que dèiem, 900.000 euros, pel qual l'Ajuntament de Vilaseca doncs, va donar aquests 1,2 milions d'euros a canvi de l'antiga seu de la cooperativa. Per tant, un negoci que al final ha sortit prou rodó per la cooperativa. Nosaltres el que volem és parlar amb el seu president perquè ens expliqui per què és tan important aquesta mudança, per dir-ho d'aquesta manera, per la cooperativa. Pues és tan senzill com per continuar fent l'activitat fins ara, amb més o menys, diguem-ne, producció, però en canvi n'estem guanyant a poc a poc i pensem que amb aquestes noves instal·lacions, en la situació del polígon, estem convençuts que estem guanyant alguns socis i això ens beneficiarà. I com a mínim tindrem el convenciment, els socis i el Consell Rector, de que no l'haurem de tancar. No, de moment, la nostra cooperativa continua sobrevivint, que és important per nosaltres. Clar, perquè no poden dir el mateix moltes cooperatives del territori que s'han vist obligades a tancar. També comentàvem el contrast que hi ha entre el fet de que aquestes instal·lacions tan noves i tan modernes contrasten una mica amb la falta de relleu generacional. Vosaltres creieu que aquesta inversió, aquesta millora de les vostres instal·lacions d'alguna manera pot servir per assegurar aquest relleu generacional? Amb molta, diguem-ne, seguretat sí que servirà per millorar-ho i la gent pues, es llevant amb equipes. Ara bé, han de ser realistes i la realitat és que tenim el terreny que tenim i tenim el municipi que tenim. Per tant, sí que també tenim socis, per exemple, que són d'algun municipi veí, M'explico que algun altre ja se'n va donar en compte i va venint a fer soci. Per què? Perquè gràcies doncs, a la posició que tenim ara i a la situació que tenim ara, podem funcionar, crec jo, bastant, diguem-ne, a favor dels socis i a favor de la gent que porta el producte aquí. I a més, els productes que portem, per exemple, l'oli, és un producte que pensem que és de molta qualitat, per això es vam ajuntar amb una cooperativa de les grans del Penedès, perquè es fa un oli de qualitat i amb molta transparència per poder servir qualitat. M'explico? Això és el que nosaltres pensem i estem convençuts d'això, però això hem fet les coses que hem fet. Francesc, parlem una mica de la maquinària. Pels que no som entesos, quina millora s'ha produït en aquesta maquinària que veiem respecte a la que teníeu anteriorment? Bueno, la maquinària s'ha fet amb tot precisament per poder col·locar en un mateix recinte, i el mateix recinte ha hagut de modernitzar-se amb un espai, diguem-ne, inferior, però en canvi per fer la mateixa feina, no deixem per fer la mateixa, sinó per millorar-la, m'explico? I això és el que nosaltres, o que ens hem perseguit, és la idea i l'assessorament de tots els tècnics que hem tingut, Vull dir que ells han fet tot l'esforç i tot, deixem per poder fer, en un any, que ja he comentat abans, moltíssim problemàtic i dolent. I en canvi, doncs, les coses van sortint amb pegues el que vulgueu, però van sortint prou bé, i pensem que en pic ho hagin millorat, la gent veurà que s'ha fet a fi de bé per
altra vegada dic el mateix, continuar que la cooperativa no es tanqui, que la cooperativa és la nostra il·lusió. Ja per últim, Francesc, molt ràpidament, com està anant la campanya de l'oliva aquí a Vilaseca? En termes generals no està anant massa bé, però aquí al municipi com va la cosa? Pues, també ha anat, si fem en percentatges de tants percents, possiblement només hi haurà hagut un 40% de la collita d'un any normal. No sé si arribarem al 40%, no sé si arribarem. Amb quilos, possiblement, que se'n podem anar, arribarem potser als 300, però és que no crec que hi arribem, eh? No crec que arribem als 300.000 quilos. Podem anar als 250.000, però allà. Moltes gràcies, Francesc. Doncs ja ho sentiu, una passa molt important per assegurar el relleu i el futur d'aquesta cooperativa agrícola de Vilaseca. I aprofitem, ja que parlem d'oli, que aquest cap de setmana tenim a la plaça Corsini de Tarragona la Festa de l'Oli Nou, organitzada per la DOP Siurana. Moltes gràcies, Joan.